de tots els animals que hi havia aquí a casa. Però sabeu què va passar? Que el gatet, quan va néixer, es va quedar tapat per una fúria. I se'l van dur a la granja per cuidar-lo. Pep, Pep, vine aquí un moment! I el Mixet anava corrent pensant que li cridaven amb ell, perquè es creia que era una persona. Quan va sortir fora de la granja, el primer que va veure en sortir va ser un corb negre. Ah, doncs he confès amb un corb. Porti, no t'hi assembles gaire. Sí, sí que ho soc. Porti, que tu ets el corb. Oi tant! A mi em sembla que no. Com va allò? Estava una mica contenta perquè es trobava sol a dalt de la muntanya i no sabia què fer. Sabeu què? I m'agrada la llencina que la portar en renova el poble. Auxili! Auxili! Ajudeu-me, que vendo! Pere, Pere, espera, que ara venim, no pateixis, que no te se menjarà cap ovella. Què ben diré que és? No fem cap al poble. En arribada, en Pere va dir: ja no m'empeçaré més les mentides, perquè tantes mentides ja no em creurà. Però, què va fer? Se li va menjar totes les obreres i no li va deixar ni una. Llavors va decidir, va prometre a la seva mare que no diria mai més una mentida.